Hola, bon dia. Soc la Mireia de la Maravilla i avui us farem uns bastonets de tef i tomata amb el nostre preparat de tef de Nice to Mix You. Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. 200 grams de preparat de tef de Nice to Mix You. 200 grams d'aigua. 10 grams d'oli. 20 grams de tomata seca i llavors hi posarem 3 grams de llevat fresc, una mica de sèsam per remussar els bastonets i el toc final de sal que farà que tinguin més alegria. El primer que farem, com sempre, és barrejar l'aigua amb el llevat fresc per tal de tenir-lo ben dissolt. Podem barrejar amb una forquilla mateix. Un cop tenim l'aigua i el llevat ben dissolt a dins, tirarem a dintre d'aquest bol i afegirem l'oli. La tomata. I finalment, el preparat de tef. Seguidament ho posarem tot a la màquina. I a veure, ara. I començarem a barrejar fins que hagin quedat tots els ingredients ben homogènics. Com veieu, ara ja tenim la massa preparada i la taparem, com sempre ho fem, i deixarem que fermenti durant 20 minutets, aproximadament. Ja tenim la massa reposada i fermentada, i ara el que farem seran porcionetes petites, de 10 grams aproximadament, és més o menys, és per fer uns bastonets, per fer un pica-pica. Farem un grapat. Ara hem posat una mica de farina a la taula perquè ens ajudi a fer els bastonets i començarem a fer-li la forma, que és ben bé, és molt senzilla. Els enfarinem una mica d'arròs perquè no se'ns enganxin. Els cargolem, els mullem una mica amb aigua i els arrebossem amb sèsam. I ja en tenim un. Ara ja tenim els bastonets preparats. Mentre els preparàvem, hem preescalfat el forn a 190 graus i els hi tindrem 20 minuts. I just abans de posar-los al forn, posarem una mica de sal, que li dona un toc molt bo, perquè com que la tomata és dolça, doncs ajuda a acabar-nos de posar a punt per un aperitiu fantàstic. Ja els tenim acabats. Veieu l'aspecte que tenen, torradets, els podeu torrar més si voleu, els podeu deixar 5 minuts més. I de dins, l'aspecte que tenen, fan una olor molt bona i la textura és perfecta. Espero que us hagi agradat aquesta recepta i que us surti molt bona.